Factorhumà.org. Totes les respostes en gestió de persones. Des de la Fundació Factor Humà som al teu costat perquè puguis abordar tots els reptes professionals que planteja l'escenari actual. Cada any organitzem més de 30 activitats presencials i virtuals per acostar les nostres organitzacions associades tot allò més nou i rellevant en recursos humans. Compartim la documentació de totes les sessions que organitzem amb l'objectiu que totes i tots vosaltres en pugueu treure profit. A què esperes per visitar-nos? És molt fàcil. Només has d'introduir el teu nom d'usuari, que coincideix amb l'email on reps les nostres comunicacions, i el teu password, que és senzill de recuperar, i accediràs a un munt de continguts exclusius per a les organitzacions associades. Informació audiovisual, vídeos dels webinars i podcasts. I resums a posteriori generats per la nostra activitat. Des de la Fundació coneixem, movem i compartim amb tu.